Un bon nombre de comerços de la ciutat de Banyoles, especialment a la zona centre, no han obert les seves portes aquest dimarts. D'aquesta manera han volgut reivindicar la històrica diada de l'1 d'octubre del 2017 en què es va celebrar el referèndum a Catalunya i adherir-se a la campanya engegada per les assemblees locals de l'ANC, Òmnium Cultural i el CDR del Pla de l'Estany. Aquestes agrupacions consideren que decidir des de Catalunya mateix les festivitats catalanes és una de les vies per fer efectiva la República Catalana. En aquest sentit, van iniciar aquesta campanya per convertir la diada de l'1 d'octubre en dia festiu, intercanviant-lo per alguna festivitat espanyola com el 12 d'octubre o el 6 de desembre. Com per donar valor a aquest dia, també perquè no som la població mateixa que decidim les nostres festes quin dia són, no? No, i no esperem que ens vinguin de l'Estat unes festes fixades, que a més potser són dates que no hi estem d'acord, doncs d'alguna manera nosaltres fent festa, doncs, diguem-ne, si no ens ve donada aquesta festa, doncs ens la fem nosaltres, no? Més enllà de la campanya, les activitats per commemorar el segon aniversari de l'1 d'octubre al Pla de l'Estany van arrencar aquest dilluns al vespre amb la segona edició de l'acte Llums de Llibertat, organitzat per Òmnium Cultural del Pla de l'Estany a Banyoles, un recorregut ple de llum des de la Farga d'Aram fins a la Muralla. També a Cornellà es va fer l'edició número 100 de la concentració per la llibertat que es fa cada dilluns. Aquest dimarts, a les 11 del matí, hi ha hagut la projecció del documental Les nostres accions, el nostre poder, del pacifisme a la lluita no violenta, produït per l'ANC, a l'Ateneu Bar de Banyoles, on també s'ha fet una tertúlia. A la tarda hi ha hagut la inauguració del Consell Local de la República Catalana i de l'exposició Octubre Catalunya de Miquel Samaniego. Ja al vespre, el CDR ha organitzat una assemblea i un sopar popular de Carmanyola davant l'Ajuntament de Banyoles. A la resta de la comarca hi ha previst un sopar groc a Esponellà i un acte a l'Espai 1 d'Octubre de Cornellà del Terri amb la presència de Marcela Topor, esposa de Carles Puigdemont.